Molt bona tarda a tots i a totes. Contra el que és habitual, amb 5 minuts de retard, a tres que la Junta del Port també us ha estat molt, molt llarga i diguem diferent. Gairebé era per seguir a la Junta de Port també us. Donem inici a la sessió ordinària del ple de febrer, en tot cas indicant l'absència de la regidora Alba Bernosell, que no podrà venir a aquest ple. I dit això, ja podem iniciar la sessió, senyora secretària, aprovant l'acte de la sessió del 31 de gener, si no hi ha cap mena de qüestió. No? Per tant, donem l'acte per aprovada. Senyora secretària, sisplau, el punt 2 i 3. El control i la fiscalització pel ple dels acords adoptats per la Junta de Govern a les sessions del dia 3, 10, 17, 24 i 31 de gener del 2017. I el tercer, control i fiscalització pel ple de les resolucions d'alcalde, president i els seus delegats. Moltes gràcies, ens en donem per assabentats. Passarem a la comissió informativa de l'àrea de Govern i Economia, en la que s'aprova un expedient de modificació de crèdits. Endavant. Sí. En primer lloc, es proposa aprovar inicialment l'expedient 4/2017 de modificació de pressupost de l'Ajuntament per un crèdit extraordinari per un import de 861.500 euros amb el detall següent, reforma del mercat de Sant Carles. Es posa en segon apartat al públic que el Servei de Planificació Econòmica i Control Pressupostari s'expedienti l'acord d'aprovació previ anunci en el butlletí oficial de la província per un període de 15 dies durant el qual els interessats podran examinar-los i presentar reclamacions davant del ple. Cas que no es produeixin reclamacions, l'acord serà elevat a definitiu. Moltes gràcies, com ha dit la senyora secretària. Aquesta modificació que té com a objecte posar en marxa tota l'operativa de la reforma del soterrani del mercat de Sant Carles. En tot cas, aquí no hi ha anunciades intervencions. Sí que hi ha petició de votació. Pots fer pas a la proposta. 12 i 3, 15. Vots contraris? Cap? Abstencions? 3, 5 i 4, 9. Quedaria aprovada la proposta. Passem a la Comissió Informativa de l'Àrea de Territori i Ciutat, el punt 5, també en relació a aquest expedient i a aquesta obra, la reforma del soterrani del mercat de Sant Carles, hi ha unes al·legacions presentades a les clàusules administratives particulars que regulen l'explotació d'aquestes parades. Endavant, senyora secretària. Es proposa estimar les al·legacions presentades per l'Associació de Venedors del Mercat de Sant Carles en el sentit de l'informe signat pel tècnic municipal i que s'ha incorporat a l'expedient. I en aquest sentit, modificar-ne el plec de clàusules administratives particulars i condicions d'explotació que regeixen la concessió de domini públic per a l'utilització de les parades del mercat municipal, anex en aquest acord i basant-se en els motius esgrimits a la part expositiva. En segon lloc, aprovar definitivament el plec de clàusules administratives particulars i condicions d'explotació per a l'utilització de les parades segons el text que consta com anex en aquest acord. I tercera, adjudicar les concessions demanials de conformitat en la clàusula 18 del ple de clàusules reguladores de la concessió als termes i condicions següents. I aquí hi ha tota la llista dels paradistes. I quart, de conformitat amb l'article 47 del reglament del mercat de Sant Carles, els adjudicataris satisfaran el cost de la conservació, el manteniment, neteja i vigilància del mercat, així com les obres de reforma que seran individualitzades com una càrrega sobre la titularitat dels béns, d'acord amb la tipologia i nombre de parades, magatzems i càmeres, i que es devengaran en finalitzar les obres de reforma. El pagament es realitzarà per qualsevol de les dues opcions manifestades en el formulari entrat a l'efecte. Cinquena, publicar els presents acords i el text íntegre dels plecs en el butlletí oficial de la província, inserir-lo en el tauler de dictes de l'Ajuntament. Moltes gràcies. En aquest apartat hi ha hagut acord a la Comissió Informativa ja, i també hi ha acord en el plenari, per tant, l'aprovaríem per unanimitat. Passem a la Comissió Informativa de l'Àrea de Serveis a la Persona. Punt número 6, senyora secretària. Aprovar la modificació de la disposició segona de l'acord adoptat en data 22 de desembre del 2015
la sessió plenària del ple de la corporació relativa a l'adscripció del Teatre Auditori de Granollers com a equipament de titularitat municipal a la societat Granollers Escena en el sentit següent. Escriure el solar i edificació de titular municipal de l'equipament cultural del Teatre Auditori de Granollers i descrits a l'antecedent a la societat Granollers Escena Societat Limitada. Aprovar l'adscripció a la societat Granollers Escena Societat Limitada de les inversions efectuades per l'Ajuntament de Granollers en les instal·lacions del teatre durant l'exercici 2016 i descrits en l'antecedent cinquè anterior per un valor comptable de 119.720,26 €. Establir que aquesta adscripció a la societat municipal Granollers Escena com a noves inversions realitzades per l'Ajuntament a l'equipament cultural del Teatre Auditori es realitzarà de manera anual mitjançant acord de la Junta de Govern local de conformitat a l'establert a l'antecedent setè d'aquest acord. En quart lloc, fer constar aquest apartat en l'inventari de béns de la corporació, així com a totes les modificacions que s'efectuen, i notificar aquest acord a la societat municipal Granollers Escena i al servei de patrimoni d'aquest ajuntament. Moltes gràcies. Aquest apartat també ha estat explicat a les informatives i no hi ha intervencions. Sí que hi ha petició de votació. Vots favorables a la proposta? Serien 15. Vots contraris? Cap. Abstencions? 9. Per tant, quedaria aprovada la proposta. Passem a la Comissió Informativa de l'Àrea d'Acció Comunitària i Benestar. Punt número 7, senyora secretària. En primer lloc, aprovar el tercer Pla Municipal de Drogues, Granollers Acció Municipal en el Consum de Drogues 2016-2020. Segon, sometre informació pública l'esmentat pla per un període de 30 dies hàbils mitjançant la publicació d'aquest acord en el butlletí i en el tauler d'edictes de la corporació. Els efectes que les persones que tinguin interès puguin formular els suggeriments que considerin oportuns. Si transcorregut aquest termini no se n'ha fet cap, es considerarà aprovat definitivament. Moltes gràcies. Aquí sí que hi ha presentació. La farà la regidora de Salut i Serveis Socials. Maria del Mar Sánchez, tens la paraula. Endavant. Gràcies, alcalde. La trajectòria que té aquest Ajuntament en desenvolupar polítiques en matèria de drogodependències és molt llarga. En els darrers anys va sorgir la necessitat d'abordar el consum de drogues entre ells i les joves de diferents vessants, des de diferents vessants, més enllà de les actuacions en prevenció que feien en els centres educatius i que seguim fent. El ple municipal va aprovar el dia 29 d'abril de 2008 el primer Pla Municipal de Drogues, amb una vigència de 4 anys i anomenat Granollers Acció Municipal en el Consum de Drogues, amb un objectiu clar, el de prevenir i potenciar la sensibilització al voltant del consum de drogues, principalment entre joves i adolescents. Granollers Acció Municipal en el Consum de Drogues s'emmarca en la lògica d'un procés continu i no en activitats aïllades, entenent que s'ha de treballar continuadament i des de diferents àmbits i vessants. Els punts de partida metodològics responen a un plantejament bàsic de planificació sociosanitària, donant una visió de la realitat al territori, ajustant la intervenció sobre les necessitats detectades, protocolitzant el treball i el desenvolupament i revisant-lo per a futures intervencions. El programa, d'acord amb els seus principis d'intervenció, té una clara orientació des de la perspectiva de promoció de la salut. Els projectes i accions a desenvolupar han de complir amb unes estratègies comunes i es marca com a línies de treball transversal, impulsant i promovent l'educació per la salut, aplicant la filosofia de reducció de riscos i danys, contemplant i fent transversal la perspectiva de gènere i la multiculturalitat, sistematitzant la revisió de les accions i la seva avaluació i l'entorn 2.0, amb la web sobredrogues.net com a plataforma. En aquests anys hem desenvolupat diferents programes i projectes. Alguns d'aquests estan força consolidats i avui m'agradaria destacar-los. La intervenció en el marc dels centres educatius, un treball conjunt amb els centres educatius i amb diferents programes d'intervenció. Anualment arriba una mitjana de 2.000 adolescents i joves escolaritzats. L'atenció psicològica, d'informació i assessorament a adolescents i famílies a nivell personalitzat, que es treballa de manera individualitzada amb una mitjana anual de 50 adolescents i les seves famílies, i també de manera coordinada amb altres recursos de la ciutat, com poden ser serveis socials, CESMIC,
cas de drogodependències, justícia juvenil i uns altres. La realització de projectes i protocol de treball conjunt amb altres recursos comunitaris i serveis municipals. En aquest cas, destacar el programa de mesures alternatives a menors sancionats per consum de drogues, que ha estat una referència per a altres ajuntaments. La realització i gestió de la pàgina web sobredrogues.net. Aquest portal s'ha convertit en una referència pel que fa a opinió i informació en el consum de drogues pel país. Aproximadament rep unes 13.000 visites de mitjana anual, més de 10.000 usuaris per any, i destacar que som l'únic municipi català que disposa d'una pàgina web pròpia. Les intervencions de sensibilització comunitària, com l'elaboració de la guia dirigida a famílies, drogues i adolescències, conèixer, comprendre i actuar. La web parlemdedrogues.cat, diferents xerrades realitzades en centres cívics, AMPAs, etc. 5 edicions del curs Repensem les drogues. Informació i propostes per l'abordatge amb joves i adolescents. Concursos de sensibilització sobre l'ús de les tecnologies. Intervencions preventives i campanyes per música en viu i festa major amb el programa Salut i Festa, que versa sobre el treball amb les entitats abans, durant i després de les festes, relacionada amb la dispensació responsable d'alcohol i l'atenció a les violències masclistes. I per últim, la realització de 3 informes d'avaluació i anàlisi de la realitat del consum de drogues a la ciutat en el marc de l'Observatori Municipal de Consum de Drogues de Granollers. L'expedient que portem avui a aprovació és el document marc en el que s'exposa l'estratègia global d'intervenció Granollers Acció Municipal en el Consum de Drogues, en el qual s'explica el treball que es realitzarà durant el període 2016-2020. En aquest pla de treball, a 4 anys, es presenta la continuació d'una estratègia municipal Granollers Acció Municipal en el Consum de Drogues per ser aplicada durant aquest període. Segueix sent una proposta global d'abordatge preventiu i d'intervenció en el consum de drogues i altres conductes associades al municipi. Proposem un treball que tingui com a pilars de la seva tasca una forta empremta social, educativa, comunitària i de promoció de la salut, que promogui la sensibilització i respecte per la temàtica, que abordi les drogues des de la seva globalitat tenint en compte les característiques locals, que resulti d'utilitat, que afavoreixi la participació i treball conjunt, que utilitzi elements innovadors, lligats sobretot amb les tecnologies d'informació i comunicació, i que sigui informatiu i formatiu per al municipi. Amb tot això, hem sistematitzat un pla de treball que ens ha de permetre desenvolupar els següents eixos de funcionament. Primer, conèixer la realitat del consum de drogues a Granollers. Segon, protocolitzar i promoure el treball conjunt relacionat amb drogues des de l'àmbit professional del municipi. Tercer, sensibilitzar el municipi sobre el tema de les drogues i la seva prevenció. Quart, donar resposta a situacions relacionades amb el consum, proposar intervencions i activitats preventives en la matèria. Cinquè, proposar recursos i serveis útils d'orientació i assessorament per a qui ho desitgi i ho necessiti. El tema drogues ens permet treballar aspectes que van molt més enllà dels efectes de les substàncies i les addiccions. Entenem la prevenció en el consum de drogues com un mitjà i no com una fi per atendre altres aspectes. La responsabilització, el respecte, l'acceptació de límits, la prudència. Fomentarem una actitud de prudència, sobretot es treballaran actituds que després poden ser útils per a altres coses de la vida, i potenciarem una postura crítica vers tot allò que col·loca, però alhora descol·loca, consumisme, publicitat. Encara que puguem o vulguem intuir les conseqüències a mitjà o llarg termini, treballarem des de situacions quotidianes vinculades al present. Deixar-se portar per la sensació d'urgència no sol presentar resultats favorables. Començarem per treballar el més proper, per després poder traspassar a substàncies i realitats futures o llunyanes. O el que és el mateix, per poder treballar substàncies llunyanes és necessari haver prioritzat les properes. Per exemple, en el treball amb adolescents joves parlem bàsicament d'alcohol i porros. Tot plegat ha de permetre'ns treballar diferents eixos d'intervenció des d'un mateix col·lectiu, tant individual, oferint serveis d'atenció personalitzada, o en grup, incidint en tot el col·lectiu i comunitari, sensibilitzant i fomentant cohesió i participació. Bé, i acabo. Per finalitzar, vull agrair a tothom que ha participat en el procés d'elaboració d'aquest pla totes les seves reflexions i aportacions.
I agrair molt especialment la feina realitzada pel tècnic especialista en drogues, en Jordi Bernabéu, no només per l'elaboració d'aquest pla de drogues, sinó per tota la feina feta al llarg d'aquests anys. Gràcies. Moltes gràcies. Aquí sí que hi ha anunciades intervencions, no sé si per part del Partit Popular. Sí, per part de la CUP. La senyora Oliver té la paraula, endavant. Breument. Bona vesprada a tothom. Bé, nosaltres hem votat a favor d'aquest pla de drogues. Entenem que és un projecte, a més, un projecte absolutament rigorós, molt ben treballat i, per tant, molt ambiciós. Entenem que per desenvolupar aquest pla és important tenir-ho en compte per assumir, no?, diguéssim, els objectius plantejats. És important dotar-nos de recursos materials i d'humans, és a dir, el propi Jordi Bernabéu va venir a presentar-nos el pla i va explicitar en algun moment la necessitat de donar, no?, de tenir més recolzament humà. Per tant, això és quelcom que ja sabem, no?, que es tindrà en compte, perquè, clar, els projectes necessiten mans. Sí que és veritat que demanem també que hi hagi bona coordinació, per tant, coordinació del pla de drogues amb salut pública. També és veritat, i a vegades no hem entès aquesta manca de coordinació, per exemple, quan es va treballar el tema dels locals canàbics, no es va, entenem, no?, que es va treballar només des d'urbanisme i, en canvi, no es va treballar des de l'àrea de drogues. I, evidentment, també sumar-nos, com deia ara la Maria del Mar, sumar-nos i felicitar-nos no només, no?, el tècnic en concret que està desenvolupant el pla de drogues i, per tant, ha fet un treball extraordinari, sinó a tots els tècnics i tècniques, treballadors i treballadores de l'Ajuntament, que en el fons són el subjecte, no?, que sustenten l'engranatge i el bon funcionament d'aquest consistori. Moltes gràcies per part de Ciutadans. Bé, molt breument, perquè nosaltres, doncs, subscriure, no?, el que han dit els companys de la CUP, felicitar molt, molt, molt fort el Jordi, perquè vam tindre la sort que ens expliqués in situ aquest pla a la penúltima comissió informativa, la qual Ciutadans va quedar encantat, i per tant creiem que és un pla molt estricte, molt rigorós, on d'aquí 4 anys podrem treure un bon diagnòstic de quin és el nivell de consum de drogues a la nostra ciutat, i per tant nosaltres vam quedar molt satisfets amb aquest pla i amb aquesta explicació. El nostre vot serà favorable. Moltes gràcies per part de Esquerra Republicana. Senyora Maria, té la paraula, endavant. Sí, nosaltres, bueno, volíem comentar algunes coses del pla respecte al document que avui aprovem, no? En primer lloc, sí que volem destacar la línia teòrica i metodològica del pla, i ens sembla molt adient, i també felicitem, no?, tota la part de l'equip tècnic del Servei de Salut Pública i també, doncs, d'educació, que ens consta que està implicat i que també ho treballa en aquest tema. Pel que fa a la part executiva, sí que creiem que està ben enfocada, però pensem que en algunes parts queda massa oberta i volíem fer algunes reflexions o algunes concrecions que ens agradaria que sortissin. Per exemple, des del nostre grup trobem a faltar una concreció més ferma en com actuarem en alguns col·lectius concrets. Creiem necessari, per exemple, un enfocament de gènere molt més rigorós a la franja de 14 a 18 anys. També concretar més les activitats dirigides a pares i mares d'alumnes, doncs, de secundària obligatòria i postobligatòria, i així també com de quina manera, voldríem saber de quina manera es tindrà actualitzat l'Observatori Municipal de Consum de Drogues. També creiem que reclamem més aviat que es reactivi la Comissió Municipal de Drogodependències com a espai participat amb tots els agents implicats, no?, i l'abordament de les drogodependències, i on desenvolupar una feina de control i seguiment del pla. Creiem que és molt important el tema també que des del Consell es faci, es pugui valorar tant la planificació del pla com sobretot aquest seguiment, no? En general, bueno, en concret, sí que també creiem que és important potenciar el servei d'informació i assessorament sobre drogodependències o addiccions, perquè de fet, i com ja s'ha dit, a vegades és especialment remarcable la manca d'informació que tenen els joves i moltes vegades també la manca de comunicació i informació que tenen les pròpies famílies o els entorns dels joves. El nostre grup votarà a favor d'aquest tercer pla de drogues municipal, en tant que ens sembla, com hem dit, un pla correcte, però que sobretot estem molt, molt interessats o creiem que val la pena fer-ne el seguiment de com es desenvoluparà i executarà. I en aquest sentit sí que volíem recuperar, respecte a l'anterior pla de drogues, destacar que els nivells o els objectius assolits es van quedar en un nivell baix mig, i això ens preocupa i pensem que de cara a aquest tercer pla de droga hauríem de millorar aquests nivells d'assoliment. Gràcies. Moltes gràcies per part de Convergència i Unió.
Molt bé, moltes gràcies. Molt breument també, perquè jo crec que evidentment hi ha un acord per votar favorablement amb aquest pla de drogues. Desgraciadament per motius d'agenda no vaig poder ser a la informativa on el Jordi Bernabéu ens va fer l'explicació, però en tot cas aquest regidor ha anat fent un seguiment de la feina que s'ha anat fent amb el web sobre drogues i també fins i tot, evidentment no recau en aquest propi pla, però sobre pantalles, que també jo crec que té un enfoc molt interessant, sobretot des d'una vessant educativa, que és un punt on fa incidència especial aquest pla, que ens l'hem mirat, i al final doncs, aquesta és una feina tècnica, és a dir, que té una incidència important a nivell doncs, social a la ciutat, que té una necessitat de que hi hagi una voluntat política al darrere, i jo crec que hi és de la sencera transversalitat d'aquest ple per anar en aquesta línia i que hi serà, doncs, jo crec, per fer un seguiment de com es va desenvolupant aquest ple. Per tant, aquest grup estarà plenament disponible per fer aquest seguiment, però al final deia que és un document elaborat pels tècnics amb bon criteri. Per tant, quan els tècnics es posen a fer aquesta feina, jo crec que és just que els polítics, que podem marcar directrius, però que a l'hora de la veritat doncs, són aquesta gent que palpen més la realitat del dia a dia, doncs és d'aquesta vessant més tècnica i més d'expertesa, puguin desenvolupar aquesta feina, i el nostre parer doncs, és força encertada, i per tant en aquest sentit estarem amatents, aviam com es va desenvolupant aquest pla. Moltes gràcies. No sé si la regidora vol intervenció, de rèplica. Endavant. Bé, primer donar les gràcies sobretot a aquells que van venir a les dues sessions que s'han fet per explicar-lo. Una a la Comissió Política de Drogues, en la que tant el Jordi Bernabéu com la Laia Porta van explicar tot el document, no només el pla que teniu, sinó el que és l'observatori, on es fa tota l'avaluació i on jo crec que, tal com vam explicar, ens obrim en canal per explicar què és el que fem i com ho fem. Si hi ha una cosa a destacar en aquest pla és la perspectiva de gènere. O sigui, si en l'anterior hi havia perspectiva de gènere, en aquesta, la transversalitat que té i la perspectiva de gènere crec que és un dels plans que hem elaborat amb més perspectiva. Això. La comissió de drogues són dues vegades les que ja ho posa aquí. Durant tot el pla, tot el procés del pla, són dues vegades les que es reuneix políticament. La tècnica són les que porten tot el tema, per tant, la primera és per dir com és l'observatori i el que hem de fer i si tenim que fer alguna aportació i després portar-lo a aprovació, i la següent és per fer el tancament i tornar a fer l'elaboració. Durant tot el 2016 el que s'ha fet ha sigut a l'observatori i posat totes les línies per començar a fer el que després s'ha convertit en el pla. Dic que una de les coses, a part de perspectiva de gènere, que es remarca en aquest pla és la línia comunitària, que es reforçarà i molt, que és per donar, sobretot, més cobertura a tota la part comunitària, tant a nivell de clubs canàbics, que volem treballar-lo molt. Sí que és veritat, hi ha alguna cosa, Maria, sí que des de Salut es va treballar el tema amb urbanisme, no potser com a vosaltres us hagués agradat, però sí que es va tractar el tema, i per tant, com que sabem que queden coses pendents a part de l'activitat pròpia, doncs el que nosaltres pensem, i ja s'està fent, són reunions amb els clubs canàbics per fer tipus de tallers i saber qui són les persones que van, o sigui, vosaltres, bon, com que veu estar i us ho va explicar el Jordi, sabeu molt bé què és la feina que es tindrà que fer i que volem desenvolupar en aquest pla. Que falten recursos, sí, però també sabeu que hi ha una partida disposada en un concurs que està per treure una altra vegada i poder contractar la persona perquè desenvolupi aquest pla. I quan diu que la valoració, sí, és que ens hem obert a canal i hem dit aquí que la nostra valoració, i és la valoració dels tècnics, que ha sigut mitjana o que no està consolidat del tot. Clar, és una avaluació. Si no tenim aquesta avaluació i no diem amb allò que fèiem, no podem fer-ho. Per tant, hem sigut estrictes i hem valorat molt i molt bé allà on fallem per fer-ho. També hem de ressaltar que
que el pla ens podíem fer 4 tallarets i ja està, i cobririen l'expedient, però des de l'Ajuntament i des d'aquest govern nosaltres no treballem per cobrir expedients, sinó que treballem per fer una bona feina, i per això posem i avaluem les coses tal i com són. Recordar-vos que també ho posa aquí, que l'Arsal ens treu totes les competències i que des d'aquest Ajuntament fa anys que s'aposta per tractar aquests temes, no ve d'ara ni de fa des del primer pla, ja és el tercer pla, pocs ajuntaments ho tenen, sinó de fa molt temps, i continuarem sempre que puguem, ho continuarem fent. Moltes gràcies. Si ho desitgen, hi ha un segon torn. No, Ciutadans no, tampoc, no? Per part d'Esquerra, no? Per tant, tothom ha anunciat també el seu vot favorable, quedaria aprovat el pla per unanimitat. Passaríem a l'apartat de Junta de Portaveus. Senyora secretària, ara és el seu moment, a la dir de glòria o no. Endavant. Moció que presenta el grup municipal Ciutadans per a l'estudi i mejora de la seguretat i visibilitat en els passos de peatones de la ciutat de Granollers. Es proposa al ple de la corporació, en primer lloc, iniciar els treballs per a la revisió i actualització del Pla Local de Seguretat Viària, que contemple l'estudi de la visibilitat de tots els passos de peatones de la ciutat, evitant la presència de qualsevol tipus d'objecte o obstacle que impide o limite la visibilitat tant de los peatones com de los conductores de los vehículos que circulen, y si fuese necesario su reubicación, supresión o implementación. Se analice la señalización horizontal mediante la aplicación de pinturas de alta reflectancia que haga suficiente la visibilidad con la iluminación existente, evitando de esta manera la necesidad de instalar elementos lumínicos adicionales y verticales a los ya existentes. Y en los casos en los que se carezca de estos elementos o sean insuficientes, la mejora de estos en calidad y cantidad, con el fin de lograr un perfecto equilibrio entre el gasto que puedan ocasionar estas medidas y su eficacia. Consideramos que toda inversión que se realice para la mejora de la seguridad de las personas y especialmente de los peatones redunda en beneficio de la propia ciudad. Segundo, una vez actualizado y revisado el Plan Local de Seguridad Viaria, se realizará un plan definido de prioridades y plazos necesarios que permita llevar a cabo acciones de forma progresiva, tomando como prioridades aquellos pasos que se encuentren en las cercanías de edificios de mayor concurrencia como colegios, parques, centros de salud, ocio, etc., así como en aquellos en los que se haya registrado algún accidente motivado por la falta de visibilidad. Aquest ha estat aprovat per unanimitat. Ha estat aprovat per unanimitat. Molt bé, passem al següent. Sí. La tercera moció està presentada per al grup municipal de Convergència i Unió i és una moció per la modificació de l'impost... La tercera, que és la segona, perquè la segona ha quedat sobre la taula, per tant, és la tercera, sí. Modificació per la modificació de l'impost sobre l'increment del valor de terrenys urbans plusvals. Es proposa instar el govern de l'Estat a acordar amb els ajuntaments les adaptacions necessàries de la normativa estatal de l'impost sobre l'increment dels valors de terrenys de naturalesa urbana, a fi d'evitar l'aplicació automàtica del mateix en els casos que no s'hagi produït increment del valor que constitueixi el fet imposable del mateix. En segon lloc, instar el govern de l'Estat a acordar en el marc de la revisió del finançament local una reforma global que asseguri que els canvis no suposin una disminució d'ingressos pels ajuntaments. I tercer, donar coneixement d'aquest acord al govern de l'Estat, als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats, del Senat i a les entitats municipalistes. El sentit del vot és a favor tots els partits polítics, excepte abstenció del Partit Popular. Aquí sí que hi ha demanada intervenció. La CUP al final? Ha estat al final, sí. Per tant, aquí sí que hi ha demanada explicació de vot, no sé si per part del Partit Popular, no? Per part de la CUP. Endavant. Bé, l'Àlex Sastre em mira perquè sap que evidentment havíem de parlar i a més, home, ens ha sorprès infinit. Nosaltres, el nostre vot, com heu pogut comprovar, de fet l'hem hagut de canviar a última hora perquè el nostre vot era un vot positiu, diguéssim, perquè la moció, la primera moció que se'ns havia fet arribar des del PDeCAT o Convergència,
d'alguna manera posava damunt de la taula la necessitat de crear un debat entorn del tema de la plusvàlua. Nosaltres entenem que sí que és veritat que s'ha de fer aquest debat, que a més és un debat prou profund. És veritat que no podem demanar un impost a aquelles famílies, no? Normalment aquelles famílies que tenen un pis i per tant acaben venent el pis, diguéssim, per sota del preu original. Quan nosaltres diem que hem de fer un debat, segurament és perquè haurem de fer algun filtre entorn d'aquestes famílies que tenen un pis i han perdut respecte del valor original, o per exemple de grans tenidors o especuladors que han pogut especular. Per tant, el tema de la plusvàlua és un tema que crec, com fixava en la seva moció original, requereix d'un debat públic i d'un debat profund. Ara bé, com he pogut comprovar, el nostre vot ha passat del vot afirmatiu a una abstenció. I ha passat d'una abstenció, malauradament, perquè ens preocupa, diguéssim, que els tres punts, no?, els quals ha acabat, no?, fixant-se aquesta moció, estiguin, diguéssim, en una pantalla que nosaltres insistim que és una pantalla regionalista i és una pantalla autonomista. Per tant, d'una moció que enteníem que tenia el marc correcte, no?, que era el marc, diguéssim, del propi govern, estem parlant d'una moció que passa a instar el govern de l'Estat. En aquest sentit, nosaltres, per tal de ser coherents amb nosaltres mateixos, entenem, primer, no?, aquesta preocupació per la plusvàlua i, per tant, no votem en contra, però aquesta doble també preocupació, diguéssim, per aquest caràcter basculant del PDeCAT, diguéssim, que passa de l'independentisme al regionalisme i viceversa en mil·lèsimes de segon, i això ens preocupa. Moltes gràcies. No sé si hi ha algun altre que vulgui intervenir. No? Sí? No, jo anava mirant, però una mirada ràpida. Bé, no, molt ràpidament, explicar el sentit de la moció perquè s'entengui, perquè a vegades quan parlem de l'impost sobre la plusvàlua o l'impost de l'increment dels valors de terrenys urbans, és a dir, aquí el que es grava és quan, doncs, una persona, un propietari que té un terreny i al cap d'uns anys, doncs, un immoble, el que sigui, no?, però en tot cas ho ven i aquest increment, hi ha hagut un increment de valor d'aquesta finca, d'aquest terreny, d'aquest immoble, el que sigui, doncs es grava aquest guany, aquest benefici, per això es diu la plusvàlua. Què és el que passa? Una veritat que es contemplava immutable, que era que els immobles sempre pujaven de valor, i va haver un moment, tots sabem, doncs, a partir del 2008, que va passar exactament el contrari, és a dir, que aquests valors van començar a baixar. Fins a produir-se casos que eren paradoxals, és a dir, persones que venien els seus immobles a un preu molt menor que el que, pel qual l'havien adquirit, doncs es veien obligats, per la manera en com està redactat el mètode de càlcul d'aquest impost, a pagar una quantitat quan en realitat no hi havia hagut una plusvàlua, sinó una minusvàlua. Per tant, és a dir, nosaltres el que pensem és que aquest fet, que fa temps que es ve produint i que certament és una manera, doncs, de finançar-se dels ajuntaments, però en tot cas, no és per voluntat pròpia dels ajuntaments, sinó per com està redactada aquesta llei, i dos, pensem que per davant del propi finançament de l'ajuntament hi ha la justícia fiscal de cara, doncs, en aquest cas, en el contribuent. Per tant, la línia és aquesta. Nosaltres no plantejàvem aquesta moció amb un marc que fes referència a la sobirania, a l'autonomia, sinó en el marc en el que pensem que filosòficament s'ha de moure la fiscalitat d'aquest país o de l'estat català que ha de venir. Per tant, jo em donava molt per satisfet si la CUP, diguéssim, mantenia que la filosofia era aquesta. Em dono per absolutament descontent quan això ho vol traslladar amb un discurs, diguéssim, de si el Partit Demòcrata és més o menys autonomista, perquè el que és el Partit Demòcrata, en tot cas, o aquest grup, és un grup que el que vol és una fiscalitat justa i, per tant, no gravar el contribuint amb coses innecessàries. I ho plantegem en el marc que toca en cada moment. I si m'ho pregunta d'aquí 6 mesos i el marc és diferent, ja veurà com no hem variat ni un mil·límetre la nostra posició, que en aquest cas no és en base a l'horitzó nacional, sinó en base a la fiscalitat. Moltes gràcies. El socialista vol intervenir? Sí, gràcies. Sí, perquè nosaltres hem presentat un parell d'esmenes en aquesta moció original, que no han estat recollides amb la seva literalitat, però bé, en tot cas és el valor de l'acord, no? Aquest no és un debat de si un és més regionalista, sembla que li ha dit al senyor Sastre,
o no. Aquest és un, diguem, aquest és un impost que a hores d'ara, avui, afecta a tots els municipis d'Espanya. Ens agradi o no ens agradi. I com que afecta a tots els municipis d'Espanya, hi ha hagut una sentència del Tribunal Constitucional, que tampoc no és taxativa respecte a com s'ha de desenvolupar aquest impost, per això creiem que el marc on això s'ha d'acabar debatent i reformant, que és el que nosaltres demanem en les propostes, és en el Congrés dels Diputats. I per tant, això és així, perquè és veritat que en temps passats es produïen moltes plusvàlues, segurament ara es produeixen minusvàlues. El que nosaltres els hi proposaven amb l'esmena, que no ha estat acceptat, és justament una reforma global d'aquest impost que permeti que la forma de càlcul de la quota tributària reflecteixi d'una forma més fidel la veritable valoració del valor dels terrenys. Per què ho diem, això? Perquè tots sabem que l'impost sobre l'increment del valor dels terrenys a Granollers i arreu no es feia tampoc sobre el valor escriturat en les escritures, és allò, el valor de compra, sinó sobre la valoració catastral d'aquell sòl que, com la majoria sabem, els valors catastrals encara no s'adequen, fins i tot en aquests moments on han baixat, les transaccions que s'efectuen no reflecteixen el valor d'aquestes transaccions, està per sota. Bé, en tot cas, el que demanàvem, i així ho insistirem en el Congrés dels Diputats, és que quan es faci la reforma global d'aquest impost es modifiquin també les formes de càlcul de la quota tributària. Moltes gràcies. Passem a la seva moció, senyora secretària. Moció presenta el grup municipal de la Crida CUP instant a la cooperació amb el poble saharaui. Es proposa reconèixer l'esforç i persistència del poble saharaui pel seu alliberament i emancipació, per al progrés social i per la solidaritat. Segon, reiterar el suport de la ciutat de Granollers a una solució del conflicte basada en l'exercici del dret a l'autodeterminació del poble saharaui. Tercer, subscriure el mandat del Parlament Europeu a la 22a sessió del Consell de Drets Humans de Nacions Unides i exigir al Regne de Marroc la llibertat de tots els presos polítics saharauis, així com la protecció dels drets fonamentals del poble saharaui. Destacar la necessitat d'un mecanisme internacional de seguiment dels drets humans al Sàhara Occidental i donar suport a una solució del conflicte basada en l'exercici del dret a l'autodeterminació del poble saharaui, com estableixen nombroses resolucions de les Nacions Unides. Quart, instar el Consell Municipal de Cooperació i Solidaritat de Granollers a estudiar mecanismes de cooperació amb els campaments saharauis. Cinquè, recolzar els vincles entre la ciutat de Granollers en la wilaya d'Aua Santa. No, recolzar els vincles entre la ciutat de Granollers amb wilayas saharauis. En les wilayas saharauis. Molt bé. En tot cas, el resultat de la votació? Unanimitat. Sí? Sí, al final sí. Molt bé, fantàstic. No. Molt bé, en tot cas, aquí ha demanat les intervencions, explicació de vot, no sé si per part del Partit Popular, sí? Bueno, aclarir que la modificació del vot ha sigut, després d'arribar tard, m'han comentat que havíem canviat la modificació del punt 3 i això ha fet que canviem el vot a favorable. Moltes gràcies. Per part de la CUP, endavant. Bé, voldríem agrair al ple aquesta manifestació de solidaritat que estem fent avui, que ens sembla que és fonamental, amb un dels pobles que ha estat més perseguit i més reprimits al llarg de la història, hem de dir-ho, primer per part de l'Estat espanyol, i des de l'any 1975, quan l'Estat espanyol va incomplir els acords que s'havien fet en el marc de les Nacions Unides per part del Regne del Marroc. Fa 41 anys, el 27 de febrer de l'any 1976, es va proclamar la República Àrab Saharaui Democràtica i des d'aquell moment tenim un conflicte en el qual doncs, veiem que hi ha molt poques solucions donat el joc polític que ha fet en aquest cas el Regne del Marroc. Ens sembla totalment obligat
ara que es parla del tot el tema dels refugiats i de la campanya Casa Nostra, Casa Vostra, la qual doncs, hem tingut la majoria de nosaltres, la majoria només una implicació, ens sembla fonamental recordar les lluites d'alliberament dels pobles, les lluites històriques, i en aquest sentit nosaltres, de fet, ja l'any passat, a través d'una coordinadora d'entitats, vam organitzar una sèrie d'actes aquí a Granollers per commemorar el 40è aniversari de la República Àrab Saharaui. Sabem que el treball que s'ha vingut fent des del Consell de Cooperació i des de la CAS, des de l'associació que hi dona suport, aquí a Granollers és d'antic, hi ha un pis doncs, que creiem que caldria donar-li més visualització, en el qual s'acull nens malalts i que té el suport de l'Ajuntament a l'hora del finançament, però tornem-hi. Creiem que en el tema polític tots i totes hauríem d'implicar-nos més buscant que hi hagi una pressió més efectiva, en aquest cas doncs, els partits que governen i que han governat a l'estat espanyol, creiem que han mirat cap a un altre cantó a l'hora de negociar amb el regne del Marroc. Nosaltres, de fet, fèiem una proposta que no ha estat definida, però que acceptem en el marc de la negociació doncs, que els grups ens plantegessin una alternativa. I ens sembla important recordar que els pobles, a través de l'actuació no violenta, i poso els exemples de l'Índia, de Gandhi o de Sud-àfrica, han aconseguit capgirar situacions d'aquest tipus. És molt important plantejar-nos anar una miqueta més enllà. Ja vam fer referència en el ple anterior, quan es va aprovar la moció de Casa Nostra, Casa Vostra, de la importància del treball polític. No n'hi ha prou amb donar suport als refugiats, en aquest pis d'acollida, que és molt important. Creiem que és molt important també que hi hagi una visualització política del conflicte i que en aquest sentit tots nosaltres anem a la una. Voldríem, per últim, recordar tot de pobles i ciutats que tenen agermanaments amb municipis saharauis, com ara Badalona, Santa Coloma de Gramenet, Girona, Sabadell, Sant Cugat, Molins de Rei, Gavà, Sant Feliu de Llobregat, Sant Celoni, Montornès, Rubí, Arbúcies, el Masnou. Creiem que aquesta és una via que treballarem en el futur i que seria una altra manera de tornar a fer aquest discurs polític que tots i totes hem de fer a favor del poble saharaui. Gràcies. No sé si per part d'algun altre grup, Ciutadans, Esquerra, Convergència, no? Grup Socialista? No? Doncs endavant, senyora secretària, podem anar a la seva moció. Moció que presenta la Junta de Portaveus en suport a la plataforma de víctimes d'Àlbia 415. Es proposa donar i comunicar el suport de l'Ajuntament de Granollers a la plataforma de víctimes d'Àlbia 155, perdoneu. Sol·licitar al Govern de l'Estat que s'encarregui una comissió d'experts i tècnics independents la investigació dels fets. Tercer, sol·licitar al Govern de l'Estat l'obertura d'una comissió d'investigació en seu parlamentària per establir possibles responsabilitats polítiques. Està aprovada per... Sí, està aprovada per a vots a favor PSC, Convergència, Ciutadans, Esquerra Republicana i l'abstenció del PP. Moltes gràcies. Aquí no hi ha intervencions. Passem a la segona moció. La segona moció, aquesta moció no s'ha quedat aprovada a la Junta de Portaveus. És una moció que presenta el grup municipal de la Crida per Granollers CUP en favor de l'equitat en l'àmbit educatiu. Ha hagut, per suposat, el vot a favor de la CUP contra PSC i Convergència i l'abstenció del Partit Popular, Ciutadans i Esquerra Republicana. Moltes gràcies. Aquí també hi ha petició d'explicació. No sé si per part del Partit Popular, no. Per part de la CUP, endavant. Senyora Navarro, té la paraula. Bé, aquest, com vostès ja saben, és un tema que a nosaltres ens preocupa profundament, perquè malgrat el discurs que fem de ciutat educadora, ens trobem en una situació molt preocupant per l'ensenyament en general i també a la ciutat de Granollers. I creiem que sobretot això calia que hi hagués un posicionament. Fixin-se que la nostra moció anava en el sentit de parlar de l'equitat, perquè l'equitat en el cas de l'educació vol dir garantir la igualtat d'oportunitats en el futur, i això per nosaltres és vital. És vital, també els hi dic en els grups que plantegem que ha d'haver un canvi, com deia abans la Maria, ha d'haver un canvi i hem d'anar cap a la República Catalana. Això és fonamental per garantir doncs, que els futurs i les futures ciutadanes de la República Catalana puguin tenir un ensenyament de qualitat per a tothom. Nosaltres plantejàvem una moció on volíem demanar en el ple que s'adherís
a una sèrie d'elements en els quals sobretot s'instava en el Departament d'Ensenyament, perquè malgrat el discurs que podem fer de ciutat educadora, creiem fonamental que hi hagi un reequilibri i una equitat molt més gran en tot l'àmbit educatiu, en tot l'àmbit de les escoles i dels instituts de la nostra ciutat. Clar, parlàvem de reequilibri en una oferta desigual, posar una sèrie de reforços en tots aquells elements o en tot el personal en el qual hi ha mancances, i també que hi hagués un reforç en la redistribució de l'oferta. Pensin, jo no sé si en som prou conscients, que tenim escoles i instituts molt saturats, tenim instituts, com ara l'Institut Carles Vallbona, amb 21 alumnes més de la ràtio de 30 alumnes per aula. Els aconsello que vinguin un dia a una aula i que vegin què vol dir treballar amb 30 alumnes. En l'Institut Carles Vallbona hi ha 21 alumnes més. En l'Institut de l'Escola Pia hi ha 17 alumnes més, etcètera, etcètera. Podríem anar sumant. Clar, tot això ens fa veure, quan vam demanar les dades d'escolarització, que ens quedem amb el titular que diu no, l'any que ve hi haurà un grup més de primer d'ESO. Però mirin, a primer d'ESO aquest any ja hi ha un alumne més de la ràtio establerta, a no ser que agafem i fem la lectura del decret de l'Estat que va permetre, a partir d'aquesta gran política que fa el Partit Popular, que és posar més alumnes a dintre de les aules sense cap mena de recursos. Això sí que ho acceptem, perquè a primer d'ESO aquest any hi ha un alumne més. Un alumne es podria acceptar, però a segon d'ESO hi ha 10 alumnes més. Estem per sobre, 10 alumnes. I a tercer d'ESO hi ha 14 alumnes més. Davant d'això nosaltres diem, home, potser estaria bé que a la Casa del Poble, que és aquest ajuntament, ens plantegem alternatives. Sabent que la responsabilitat és del govern de la Generalitat, no podem mirar cap a un altre cantó. Recordem que hi ha un estudi del síndic de Greuges de l'any 2007, que per cert ara s'està fent un estudi per part de la Universitat Autònoma i de la Fundació Bofill, en el qual hem de dir que hi ha hagut escoles concertades que no han volgut donar les dades, escoles concertades finançades amb els diners de tots nosaltres, i sobre això tampoc se'n diu res, no fos cas que obrim què? La situació és lamentable en els centres educatius i nosaltres el que fem és ni negociar, perquè no s'ha plantejat cap mena d'esmena, i per tant ens plantegem que aquest tema de l'equitat no toca, perdó, el grup d'Esquerra va fer una esmena. Clar, per altra banda, hi ha una campanya de la FAPAC, no sé si vostès coneixen la FAPAC, és la Federació d'Associacions de Pares i Mares de Catalunya, a la qual plantejava que una de les maneres de treballar tots aquests temes que estem plantejant de l'equitat i de les desigualtats és que en les classes de P3 hi hagués 20 alumnes per aula. Amb aquest element ens garantíem una millor atenció a l'alumnat i que no es tanquin aules. Sabem que aquí a Granollers no s'ha de produir aquest fet, però tornem-hi, no ha estat acceptat. Ens trobarem un altre cop, com l'any passat, quan vam demanar dades, es van aprovar els grups, van venir molts més alumnes dels previstos i ens hem quedat amb aquestes dades que els donàvem abans. Sobre això no fem res. No, a P3 es quedarem igual. I tots els grups de més que tenim, en tenim uns quants, tant a l'escola pública i a l'escola concertada. Creiem que això des de l'Ajuntament s'ha de treballar, sabem que no és responsabilitat nostra, però que no podem cap a un altre cantó. Aquesta moció anava en aquest sentit. Creiem que és un dels centres molt més importants i no pas projectes faraònics que no tenen res a veure amb la realitat del dia a dia a les escoles de la ciutat. Posem-nos a treballar amb això perquè per nosaltres és fonamental. Gràcies. Gràcies. No sé si hi ha algun altre que vulgui intervenir per part de Ciutadans, no? Esquerra Republicana, endavant. Bon vespre a totes i tots. Nosaltres, quan vam rebre la moció que presenta la CUP Crida Granollers el divendres, hem tingut un marge una miqueta reduït per analitzar-ho el dilluns. Suposo que com molts grups fem les reunions del grup municipal, però de setmana no es fan. Nosaltres ens vam ficar en contacte amb la CUP i vam demanar primer si era possible posposar aquesta moció, perquè pensem que en els temes educatius i més quan es plantegen allò val la pena treballar-los i mirar d'acordar alguns elements, no era possible i vam treballar i demanem disculpes perquè els hem passat allò en molt poc temps. Vam treballar unes esmenes en tot tant de l'articulat com fins i tot de l'exposició de motius.
I mira que al final la part important era la resolutiva, però crec que en l'exposició de motius també hi ha elements que no compartim i vam fer aquest exercici. No han sigut acceptades i cap problema. Cap problema perquè també en som conscients. Nosaltres, quan vam analitzar aquesta moció, hi ha elements que compartim i hi ha elements que no compartim. I per això hem pres la decisió d'aquest vot d'abstenció, perquè hi ha elements que compartim i elements que no compartim. Hi ha elements que trobàvem a faltar, que sempre hem defensat i que crec que s'han situat, com és l'acord que hi ha hagut ara mateix entre el Departament d'Ensenyament, la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis entorn dels criteris generals sobre la programació escolar del curs 2017-2018. Pensem que és molt important, pensem que és molt important que els criteris siguin molt clars, que siguin molt públics, i sempre hem pensat i sempre hem defensat que el paper de coordinació que ha d'haver-hi entorn de les polítiques educatives amb el món local és clau. Qui coneix millor la realitat i les necessitats dels entorns locals és dels entorns educatius a les ciutats són el món local, i creiem que és positiu i que ha sigut igual que en alguns elements no hi estàvem absolutament d'acord, i en altres pensem que ara mateix s'obriran algunes vies, com és per exemple el famós decret de l'escola inclusiva que dintre de poc s'ha de presentar, que permet algun dels aspectes que situaven, i en altres aspectes compartim alguns elements del diagnosi, no compartim les actuacions, perquè al final les qüestions entorn de la lluita contra la segregació educativa, que crec que tots els presents en aquest consistori segurament estem d'acord, s'han d'adaptar als entorns, i fins i tot en un dels elements que s'ha situat últimament en el debat entorn de l'educació a Granollers, com és per exemple zonificació o no zonificació, s'ha mostrat i està mostrat que en diverses ciutats, depenent de la lògica de la ciutat, depenent de la seva estructura urbanística, depenent del seu teixit educatiu, la zonificació és positiva per la lluita contra la segregació escolar o no és positiva. I hi ha llocs on no està zonificat, és bo de cara a la lluita de la segregació. Dono aquest exemple perquè són elements que hem situat i algun cop n'hem discutit amb els companys i companyes de la CUP. I en aquest sentit hem pres la decisió d'abstenir-nos. Creiem que en temes d'aquest calat cal, i últimament trobem a faltar, cal generositat per banda de tothom i cal capacitat de diàleg i de trobar aquells acords entre tots. Jo, un dels aspectes que no hi estic d'acord i que no estem d'acord en l'exposició de motiu és la qualificació de la LEC. La LEC va ser un exemple d'un acord de país entorn de la política educativa, molt transversal, on tothom va fer renúncies, perquè al final buscar els acords és que tothom faci renúncies. Si busques acords transversals significa això. Pensem que pertoca, animem que quan es presentin mocions d'aquest estil tinguem temps per treballar-les, perquè jo crec que entre tots plegats podem buscar, si hi ha voluntats, i expliquem el nostre posicionament de vot d'una manera clara, igual que ens hem reunit amb tota la comunitat educativa i hem anat explicant i hem fet públic les nostres visions en matèria educativa entorn de la ciutat. Moltes gràcies. Moltes gràcies per part de Convergència i Unió. Sí. Bé, ara podria, això que es fa a les xarxes socials, que es diu més un, no? Podria agafar el discurs del senyor Lomrani i dir més un, perquè pràcticament jo crec que subscriuria totes les paraules que ha pronunciat al voltant, doncs, de com entomar aquesta moció. El nostre vot és diferent, el nostre vot és contrari, i explicaré els motius del per què. Deia el senyor Navarro, molt encertadament, que no ens podem quedar amb el titular. I és exactament el que anem a fer nosaltres ara quan expliquem el nostre motiu del vot. Perquè el titular d'aquesta moció diu en favor de l'equitat en l'àmbit educatiu. Home, clar, votar que no, doncs si llegeixes només el titular dius és que aquest grup està en contra de l'equitat, home, doncs és evident que no. Clar, hi ha elements d'aquesta moció que subscrivim, és a dir, clar,
per descomptat que ens agradaria abaixar les ràtios, no? És evident. El senyor Navarro deia si hem estat en una aula amb 34 adolescents i sé el que és aguantar això, i per tant estem segurament els que tenim aquesta vocació a l'ensenyament devem estar fets d'una pasta especial, però en tot cas és veritat que baixar les ràtios doncs evidentment és avançar en favor d'aquests elements que afavoreixen una millor educació. Ara bé, nosaltres també vivim en aquest món i sabem la situació del país, i no ens quedem només en allò que ens agradaria sinó en allò que és factible comprometre's davant de la ciutadania, perquè al final quan signes una moció d'aquesta compromets amb la ciutadania en alguna cosa, i si anem posant els nostres llistons en llocs inabarcables ara mateix com a mínim, doncs el que fem és crear constantment frustració i alimentar segons quins discursos. Per tant, nosaltres estem d'acord que des del maximalisme polític és molt difícil arribar a consensos, com per exemple la LEC, que és una llei que ha avançat positivament en aquest país. I a més nosaltres, això ja és una visió potser més ideològica o més política, però quan diem fer cartells i una carta animant les famílies a matricular-se als centres públics per tal de mostrar el suport de l'Ajuntament a l'escola pública, doncs nosaltres hi creiem en l'escola pública, però creiem també en el sistema d'ensenyament públic, que és més ampli que això i que contempla també l'escola concertada i per tant també el dret als pares a l'elecció de centre, i això per nosaltres és una cosa a tenir en compte i a valorar, i per tant doncs no ho subscrivim i per aquest motiu votem contràriament en aquesta moció. Per tant, predisposats, per descomptat, sempre, i més aquests que ho tenim gairebé des de l'àmbit personal com una cosa genètica, el fet de treballar per l'ensenyament, però jo crec que sobre el terreny i sobre realitats és més fàcil treballar que sobre el maximalisme. Moltes gràcies pel grup socialista. Senyor Terrades, endavant. Gràcies. Nosaltres hem anunciat el vot contrari d'aquesta moció. Explicaré les raons, en tot cas l'explicació o la raó és l'explicació que faré al final, que és una explicació molt simple i espero que sigui entesa. Aquest és un debat reiteratiu, n'hem parlat altres vegades en aquest ple, tinc la sensació de que en seguirem parlant perquè aquest és un debat bo, deixi'm definir-ho així, perquè l'educació és una preocupació del país, una preocupació de la societat, és una preocupació també de Granollers. Nosaltres ens agrada definir-nos com a ciutat educadora. De fet, la propera setmana hi haurà l'Assemblea de Ciutats Educadores a nivell mundial a la nostra ciutat. Primer de tot, Granollers, el curs proper, no es tancarà a cap línia. Segon, hi ha punts de la moció, que és veritat que ha arribat allò amb un espai de temps molt curt, doncs que el nostre grup municipal ja estaria d'acord, altres no, i altres els podríem matitzar. I algú podria dir, per què no han presentat esmenes? Després els explicaré per què. Estem parlant d'equitats, de desigualtats, de zonificació, de segregació, i tots vostès són conscients de que es van encarregar uns estudis o un estudi sobre aquesta problemàtica o aquestes problemàtiques i d'altres, que estarà a disposició de tots nosaltres i de la comunitat educativa durant aquest curs, si no confirma el regidor d'Educació, i per tant el que no farem és avançar el debat sense conèixer les conclusions d'aquest estudi. Aquesta és la raó per la qual el grup municipal socialista avui no pot donar suport en aquesta moció que presenta la CUP Crida per Granollers. Moltes gràcies. Per tant, passem a la següent. Senyora secretària. El grup municipal de Convergència i Esquerra Republicana d'adhesió al Pacte Nacional pel Referèndum. Es proposa, en primer lloc, manifestar l'adhesió al Pacte Nacional pel Referèndum. Segon, promoure el municipi que entitats, associacions i agents econòmics assumin també en aquest procés democràtic de l'exercici el dret a decidir,
i a la celebració d'un referèndum sobre el futur polític de Catalunya en el marc d'una mesa local pel referèndum. Tercer, enviar aquesta moció aprovada a la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya, a l'Associació de Municipis per la Independència i a l'Associació Catalana de Municipis. El sentit de vot ha estat favorable la CUP, Esquerra Republicana, PSC i Convergència, i el vot en contra del Partit Popular i Ciutadans. Moltes gràcies. Aquí sí que hi ha petició de paraules, si per part del Partit Popular, no? Per part de la CUP. Senyora Oliver, té la paraula. Gràcies. Bé, a la Junta de Portaveus nosaltres hem exposat quina era la voluntat del nostre vot i llavors és pertinent que ara ho comenti perquè a més després de correcuita hem estat mirant el ROM i bé, en tot cas haurem de parlar potser segurament respecte d'això. La CUP té un posicionament clar, és a dir, com abans comentava el company d'Esquerra, respecte d'aquesta adhesió al pacte nacional en el qual la CUP hi és, doncs hi ha coses que ens semblen bé i coses que no tant. Fruit d'això, nosaltres, en tant que teníem la possibilitat de dos vots, volíem emetre un vot positiu i volíem emetre un vot d'abstenció. Aquesta possibilitat dicotòmica no se'ns ha permès via Junta de Portaveus, per tant, és obvi que la vull socialitzar amb vosaltres. Sí que és veritat que corre cuit i, per tant, és quelcom que haurem de mirar amb una mica de calma. En el ROM, l'article 58è, el punt 2, exactament situa i diu textualment si un membre de la corporació votat en sentit contrari del seu grup pot fer explicació individual de vot. Per tant, és quelcom que deixo damunt de la taula i per això insto a la possibilitat que es pugui estudiar de cares a futures votacions respecte de mocions, però en qualsevol cas, més enllà de que el vot de la CUP de facto ha volgut ser un vot contrari, en tot cas. Deixem explicar el per què aquest vot contrari, o sigui, crític. En tot cas, el vot, diguéssim, del sí, el vot del sí jo crec que és un vot inequívoc i, per tant, requereix de poques explicacions, en tant que no entenem, des del punt de vista de la CUP, cap altre full de ruta que no sigui un referèndum vinculant. Per tant, evidentment, no serà la CUP qui posi mai pals a les rodes en l'execució d'aquest referèndum vinculant. Perquè, a més, entenem, i no cal que reiterem més raons, perquè obeeix, no?, a un mandat parlamentari i a una majoria, una exigència d'una majoria social d'aquest país que ho demana i perquè a més obeeix el legítim dret de l'autodeterminació de tots els pobles, com dèiem abans també del poble sahrauí. Però enteníem, i seguint el fil de les coses que tampoc ens agraden del tot, entenem que som crítics perquè hi ha un dels punts, com ha llegit la secretària abans, que hi ha un punt, que és el primer punt, que insta a un acord entre el govern de Catalunya i el govern de l'Estat. Per tant, entenem que aquest punt és el que nosaltres enteníem. Una abstenció, bàsicament, perquè la història és tossuda i perquè, a més, ens està reiteradament ensenyant que tenim confiança absolutament zero, no?, en un diàleg, possible diàleg, acord, negociació, utilitza l'eufemisme que vulguis, entre l'Estat i el govern. Perquè, a més, d'assetjaments ja n'en tenim prou, és a dir, de violacions, de sentències, de judicis, tribunals constitucionals, audiències nacionals, voluntat zero política de cap acord. Per tant, davant d'aquesta constatació empírica, jo entenc que és com s'obrir, no?, és a dir, possibilitar albirar un acord entre l'Estat i Catalunya. I a més, per una qüestió que entenem que el poble català o una majoria del poble català que ho demostra reiteradament al carrer ja crec que no accepta ni dilacions, ni pactes, ni renúncies. No? Per tant, hi ha una ferma voluntat i en aquest sentit, per tant, ens sumem amb un sí superlatiu i majúscul aquesta voluntat d'aquest referèndum vinculant. No cal que esperem a pactes. Aquest referèndum que haurà de ser, no?, abans o després de l'Estat i en tot cas jo crec que el poble ha demostrat clarament que haurà de ser amb o sense permís d'aquest estat espanyol que de fet reitera que no ens vol. Gràcies. Moltes gràcies. Si per part de Ciutadans vol intervenir, no? Per part de Esquerra Republicana, davant. Senyor Lonrany té la paraula. Gràcies. La veritat, estem contents i creiem que és una gran notícia que en el consistori de Granollers, on representa els ciutadans i les ciutadanes d'aquesta ciutat,
23, anava a dir, ara dic 22, per, en tot del discurs que situava la companya Maria, sobre 25, hagin votat favorablement el Pacte Nacional pel Referèndum. I és molt important aquestes setmanes amb tot el que està passant, amb tota la visualització de la poca voluntat de trobar solucions polítiques a un fet que únicament pot tenir una sortida, i la sortida és clara, és les urnes i és que tenim el dret a decidir i el dret a autodeterminar-nos si la majoria té aquest projecte col·lectiu. A partir d'aquí, pensem que la línia d'actuació oberta per part del Pacte Nacional del Referèndum és positiva. Crec que en tot moment s'ha de mostrar la voluntat d'intentar arribar a l'acord, sent conscients de que probablement no s'arribarà i sent conscients de que el que crec que cada cop demana més la ciutadania és ser valents a l'hora de respondre als compromisos i respondre a les voluntats. Crec que toca provar-ho de totes les maneres i, tal i com s'ha anat situant, la resposta serà el referèndum o el referèndum, i haurem de trobar aquesta via. I després, d'una forma madura, d'una forma pacífica, d'una forma, més important, democràtica, els ciutadans i les ciutadanes d'aquest país decidiran. I tots i totes plegats haurem d'acceptar aquesta decisió perquè no ens ha de fer por. I creiem que és una bona notícia l'aprovació d'aquesta moció, igual que pensem que és una bona notícia que a la nostra ciutat tinguem clar que la solució és el vot, i la solució d'aquest vot respon al dret a decidir i a la possibilitat d'autodeterminar-nos si hi ha una majoria. Gràcies. Moltes gràcies per part de Convergència i Unió Demòcrates. Hola a tothom. En tot cas, aquest grup municipal es felicita també per l'aprovació d'aquesta moció, perquè d'alguna manera ja es posa de manifest també en aquest ajuntament el reflex de la voluntat, diria, més que majoritària de Catalunya de celebrar un referèndum. Dintre d'aquesta majoria, que està entre el 70 i el 80%, està clar que hi ha diferències, i moltes vegades aquestes diferències s'han maximitzat, sobretot sobre el fet de si aquest referèndum ha de ser pactat o no. I aquí, si som honestos i ens mirem als ulls, doncs uns poden dir que si no és pactat serà més difícil de fer, i s'accepta, i d'altres també podem mirar als ulls i dir fins quan haurem d'esperar aquest pacte, no? Això és legítim que ens ho preguntem tots plegats. I mentre ens preguntem totes aquestes diferències, al final el que fem és com allò de la profecia autocomplida, no? Si aquesta voluntat tan majoritària es veu enterbolida pels dubtes entre nosaltres, al final això fa que el pacte sigui encara més difícil. Per tant, el fet de que es visualitzi aquesta majoria tan àmplia ajuda tant els que fins a l'últim moment pensem que si s'ha de pactar es pacta, però si no tirarem pel dret, però també ajuda a que si algú a l'altra banda es decideix a pactar, veient aquesta voluntat explicitada, doncs també es decideixi a fer. Per tant, el nostre suport va per aquí. Moltes gràcies. Té la paraula Jordi Terrades. Endavant. Gràcies, alcalde, per explicar la posició del grup municipal socialista. Mira, jo estic convençut, em sembla que ho he explicat alguna altra vegada, que per resoldre l'atzucat en el que estem instal·lats s'haurà de votar, s'haurà de consultar en algun moment o altre. Si en diuen quan, no ho sé. Si en diuen quan, no ho sé. El que sí sé és que es produirà quan hi hagin o quan es produeixin les condicions polítiques per un pacte polític. Amb qui? Home, tal com diu la moció que se'ns sotmet a votació, per fer un referèndum
de manera acordada amb l'Estat espanyol, i que busqui també suports fora del país. Aquesta és la posició que nosaltres sempre hem mantingut, ho portàvem al programa electoral de l'alcalde Mayoral. Nosaltres estem a favor d'un referèndum local, legal i acordat. És a dir, el que proposem és que hi ha d'haver-hi un acord polític. Amb qui? Doncs amb l'Estat espanyol, que tingui el reconeixement també internacional. No ens esperin donar suports a un referèndum il·legal. És a dir, no ens esperin a buscar aquesta política d'acord amb l'Estat espanyol o amb les forces polítiques que hi ha a l'Estat espanyol per convocar un referèndum d'aquestes característiques. A nosaltres no ens esperin per vulnerar l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que els hi recordo que és vigent, ni per vulnerar la Constitució espanyola, que els hi recordo que és vigent. Sí que ens poden esperar per modificar aquestes lleis, les lleis es modifiquen o es poden modificar, lleis modifiquen lleis, i per tant nosaltres per modificar l'Estatut d'Autonomia o per modificar la Constitució espanyola estem disposats. De fet, hem proposat reiteradament que es constitueixi ja una ponència per tal d'abordar la reforma constitucional. Sempre ha tingut vots en contra, d'un costat i de l'altre, és a dir, les pulsions nacionalistes a l'Estat espanyol i també a Catalunya. Ara, reforma de la Constitució, nosaltres l'hem proposat justament per poder fer aquestes qüestions. Algú ha dit, no, és que hi ha una majoria per la independència. Miri, vostès van plantejar les darreres eleccions, no fa pas tant, tot i que sembla indicar que aviat tornarem a ser cridats a les urnes, amb una concepció d'eleccions plebiscitàries. Doncs des d'aquest punt de vista, d'aquesta concepció d'eleccions plebiscitàries, doncs les diverses persones, van votar moltes persones a favor d'aquests grups, doncs ho sento, però no arriben a la majoria, als 50 més 1 que defensen aquestes posicions respectables. El problema és que tenim el país fraccionat per la meitat, o pràcticament per la meitat, i quan un país està fraccionat per la meitat, jo crec que no és bo. Nosaltres tampoc estem per les democràcies de baix nivell ni per les democràcies express, que ara sembla que la majoria parlamentària al Parlament de Catalunya ens vol sotmetre en els propers mesos. Ah, i els dic una altra cosa, posats a construir, això de construir una república en secret, crec que des del punt de vista de la qualitat democràtica tampoc és bo. Moltes gràcies. Passem al següent punt i darrer, en aquest cas, una moció presentada per Iniciativa per Catalunya Verds. Ara sotmetem. Que dona suport al grup socialista per la defensa dels interessos de les persones afectades per les clàusules sòl, l'índex de referència de préstecs hipotecaris, despeses en la forma de legislació de les hipoteques i per als seus acompanyants i assessoraments en el procés de reclamació. Es proposa, primer, expressar la disconformitat amb el Reial Decret Llei 1/2017 de mesures urgents de protecció dels consumidors en matèria de clàusules sòl. Segon, instar el Govern de l'Estat a que desenvolupi una legislació que asseguri la transparència dels productes bancaris comercialitzats, la seva correcta comunicació a les persones contractants d'aquests productes, acompanyat també d'un règim sancionador quan aquests incorren en pràctiques abusives o poc transparents. Tercer, instar el Govern de l'Estat que comuniqui al Banc d'Espanya com a organisme regulador la necessitat d'impulsar una campanya de comunicació per part de les entitats financeres per tal de garantir la correcta informació per al conjunt de les persones afectades dels seus drets i els seus deures pel que fa a la reclamació contra les clàusules sòl. Quatre, instar el Govern de l'Estat que comuniqui al Banc d'Espanya, la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència, al Ministeri d'Economia, Indústria i Competitivitat a dur a terme les actuacions d'inspecció, investigació i sanció necessàries sobre l'actuació de les entitats financeres en el cas de les clàusules abusives. Cinquè, instar l'Ajuntament de Granollers a reforçar els serveis gratuïts de primera acollida per garantir un assessorament jurídic objectiu i equitatiu en defensa dels drets de les persones afectades per les clàusules sòl i sobre els acrèdits contratats
en base a l'índex de referència dels préstecs hipotecaris com es fa en la col·laboració del Col·legi d'Advocats de Granollers. Sisè, convocar els directors de les entitats bancàries del municipi per instar-les a fer totes les accions possibles per realitzar una correcta informació i atenció a les persones afectades i a facilitar-los les tasques que han de portar a exercici el seu dret de devolució reconegut a la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. En aquestes reunions hi estiran convidades, a més de les forces polítiques en representació al consistori, el representant de les associacions de veïns del municipi. Sèptima, traslladar aquests acords a les associacions de consumidors del municipi, entitats bancàries, Govern de l'Estat, Govern de la Generalitat, Diputació de Barcelona, Federació de Municipis i l'Associació de Municipis de Catalunya. El sentit del vot és a favor d'Esquerra Republicana, PSC, Convergència, la CUP i l'abstenció de Ciutadans i el Partit Popular. En tot cas, ara hi ha grups que volen intervenir, si ho he demanat a Esquerra. Tot cas, té la prova Esquerra. Endavant. Gràcies, alcalde. En tot cas, de forma breu, perquè estem absolutament d'acord amb la moció, per això l'hem votat a favor, però també dir, per tant, que consti, no, que quedi en acta, que nosaltres havíem fet una sèrie d'esmenes, de propostes a aquesta moció, que entenem que l'enriquien, que la feien més potent, moltes d'elles en la línia precisament de que establíssim mecanismes perquè hi hagués la possibilitat de que la gent conegui què vol dir això de les clàusules sòl i que se'ls ajudés a entendre quins són els passos que s'han de fer per resoldre la seva problemàtica, si n'estan afectats. No? Són elements que no hi consten en la moció original i que nosaltres enteníem que això la reforçava, la feia més forta. No han prosperat aquestes esmenes per part del grup d'iniciativa, però en tot cas, tot i així, com que tampoc, diguem-ne, això destruïa la moció en si mateixa, hem considerat oportú votar-hi a favor, però sí que volíem fer constar que d'alguna manera havíem intentat millorar aquesta moció. Gràcies. Moltes gràcies. No hi és, no sé si hi ha algun altre que vol intervenir. No? Per tant, obrim el torn de precs, preguntes i interpel·lacions. Sí? Per part del Partit Popular? No? Per part d'algú? Endavant. Bé, espero que el senyor Terrades segui, perquè justament començarem unes paraules que ha dit el senyor Terrades, que ja m'agrada, diu que les lleis es poden modificar. I jo afegiria, senyor Terrades, que en tot cas per poder-les modificar entenc que hi ha d'haver voluntat política. I m'explico, l'ERSAL, ens situem amb l'ERSAL, és a dir, n'hem parlat per activa i per passiva, crec que ha sortit no una vegada o dues, sinó moltes vegades ha sortit al ple, és a dir, entenem que el tema de l'ERSAL és un tema, diguéssim, que clama al cel, és a dir, escapça, minva, segresta, digue-li com vulguis, l'autonomia del govern local, és a dir, retalla competències por doquier i a més obeeix aquesta voluntat absolutament recentralitzadora del govern estatal. Per tant, malgrat dir-ho en els plens, malgrat fins i tot portar-ho dins del programa, no només del programa Granollers, sinó entenc dins del grup del PSC i del PSOE, sorpresa, ens hem trobat que precisament hi ha hagut un vot, no? Hi ha hagut la possibilitat, segurament, que no han utilitzat, per tant, el grup del PSOE, PSC, entenc, al Congrés dels Diputats, s'ha abstingut precisament per tal que aquesta llei doncs, no sigui derogada. Per tant, s'ha posicionat a favor, diguéssim, de les tesis del PP i de Ciutadans i, per tant, continuem encara parlant de l'ERSAL d'aquesta llei que ells mateixos han criticat abastament. Per tant, la pregunta és una mica què els explica a la seva pròpia militància que els han votat, no? Que els han votat, diguéssim, com expliquen aquesta traïció d'aquesta suposada fidelitat a la derogació, cosa que després no s'ha concretat al Congrés. Gràcies. És molt fàcil. El senyor Terrades va contestar i potser jo també postillaré alguna cosa. És tan senzill com dir-li, vostè coneix, hauria de conèixer perfectament, perquè veig que s'ha documentat, de que el grup parlamentari socialista al Congrés dels Diputats ha presentat una proposta legislativa justament per derogar tota l'ERSAL. Queda contestada la seva pregunta. Dit això,
aquest alcalde i aquest equip de govern respon dels seus actes i no dels actes d'altres grups parlamentaris ni que portin sigles similars. Més qüestions? No sé si coneixen una associació ultracatòlica que s'ha donat a conèixer per l'enviament massiu d'una suposada proposta didàctica. Aquesta associació es diu Hazte Oír i està recorrent les principals ciutats de l'Estat. Avui teníem notícia amb un autobús que difon un polèmic missatge contra la transsexualitat. De fet, avui s'ha conegut que a Sant Cugat es volia instal·lar aquest autobús i de seguida doncs, els grups municipals han volgut dir-hi la seva i s'ha generat a través dels mitjans de comunicació una polèmica. Nosaltres voldríem avançar-nos això i fer-los la demanda al PREC, que com a ciutat membre de la xarxa de municipis de LGTBI, doncs demanem al govern que no permeti missatges transfòbics a la nostra ciutat i que conseqüentment emprengui les accions necessàries per tal que en cap cas aquest autobús pogués fer parada a Granollers, que si la vol fer a Sant Cugat ens hem volgut informar i no sabem a quins llocs ho vol fer, però probablement també ho voldrà fer aquí, ni l'entrada i la sortida a través de Cap Vorera, i que si aquest autobús arriba a circular a la ciutat de Granollers sigui denunciat i sancionat per discriminació sexual. Gràcies. No, efectivament, si aquest autobús fa sol·licitud d'entrar al nostre terme municipal, la resposta serà en el sentit que vostè apunta, que és exactament el sentit que hem defensat des d'aquest govern sempre. Més qüestions? Una darrera. Seguint el fil no dels ultracatòlics, però sí dels catòlics, m'agradaria que escoltessin això. Suficient. Estem parlant de 19 de febrer del 2017 a les 19:56 minuts a la ciutat de Granollers. Per tant, sí que és veritat que constatem, no?, una crisi profunda de l'Església Catòlica, però entenem que en tot cas aquesta no és la via de la seva solució. Per tant, les preguntes són preguntes múltiples i si en tenien coneixement, si ha passat, si saben que hagi passat altres vegades. Estem parlant que és una gravació feta des de la plaça de l'Església, eh? Per tant, és l'equip de megafonia. Vull dir que no és que haguem entrat a l'Església, estem parlant de fora de l'Església, passejant per la plaça de l'Església. Per tant, estem parlant d'això, si en tenien coneixement, si saben que hagi pogut passar d'altres vegades, si n'han demanat permís, diguéssim, en cas contrari se'ls pensa sancionar o no, acompleix ordenança de civisme de contaminació acústica. Granollers, a partir d'ara, no ens hem assabentat, serà una ciutat confessional. Ens pot explicar el què? Doncs ho vam veure a través de les xarxes socials i en tot cas parlarem, com no pot ser d'una altra manera, amb persones ben integrades i membres d'aquesta comunitat que professen aquesta religió i que gestionen l'església de la ciutat. En tot cas, puc atribuir a un pur accident. No em consta cap campanya com la que vostè està en aquests moments intuint i presumint d'una situació de... en fi, imperi de nova història, no. Suposo que és un pur accident perquè jo passo molt per la plaça de l'Església i no ho he sentit mai. Més qüestions? Per part de Ciutadans, alguna pregunta? Per part d'Esquerra? No, per part de Convergència i Unió? O bé...